Oh, crec que aquest és el nostre autobús. Bon dia, estudiants! Cordeu-vos el cinturó. Que arribava tan tard. D'acord, d'acord. Policia, policia! On ha anat? Per allà. Som-hi! Gràcies, nois! Arribava molt tard a l'escola. Som-hi. D'acord. Cafeteria per nens! Cafeteria per a nens! Dònuts! Dònuts frescos! Una caixa de dònuts, si us plau. Aquí tens! Gràcies. Arribava tard. Vols una mica? No, arribava tard a l'escola. D'acord. Adéu! Adéu! No para. Hem d'ajudar a l'àvia a creuar el carrer. Sí. Crec que és teu. Gràcies, estimat. Oh no, oh no. Ei, afanya't. Arribava tard a la nostra escola. No pots veure que estic ocupat. D'acord. On anem? A l'escola. Oh, ho sé. Pluja, pluja, vés-te'n. Tinc una idea. Paraigües. Arribava tan tard a l'escola. Tinc una idea. Gran treball en equip. De res. Finalment arribava a l'escola. Gràcies. Adéu. Que tingueu un bon dia a l'escola. Oh no, això no de nou. Anem a l'escola. Alex i Dasha ja són fora. Bon dia. Bon dia. Bonic lloc. Afanyem-nos a recollir els següents estudiants. Crec que veig l'Estafí. Bon dia, Steffi. Bon dia. Estic llesta per anar a l'escola. Steffi. Hola. Has oblidat alguna cosa. Oh, la meva motxilla. Ara estic llesta. Entra. Hola. Hi ha 2 estudiants més. Estic llest per a l'escola. Genial, és l'Ivan.
Bon dia! Hola, Ivan, pots anar. Arribava tard. Un altre estudiant està esperant. Hola, hola. Hola! Anem a l'escola. Sembla que la Maria arriba tard. Hem de marxar sense ella. Nens, no oblideu d'acordar-vos els cinturons de seguretat i gaudir del viatge a l'escola. Mira quins avions tinc! Cool. 2, 1. Jo també tinc un avió. Genial! Jo també en tinc. Comprovem de qui és l'avió més ràpid. Jack. Qui ha llançat això? Nens, heu de seguir les normes de seguretat al bus. Per això, els avions estan prohibits. D'acord, Or. Tinc alguna cosa més. Què? Vull slime. Tinc el slime. Jo també tinc slime. Jo també tinc slime. Un slime gegant. I aquest és el meu slime. Vuit. No el necessito. Nois, esteu llançant deixalles al bus. Està prohibit el bus. El bus ha d'estar net. Ho sento, no ho tornaré a fer. No podem fer res divertit en aquest bus. És avorrit. Però tinc una idea. Dormir, això no és divertit. Juguem a fet i amagar. Sí, juguem-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anem. Nois, la regla principal a l'autobús. No us aixequeu dels seients mentre l'autobús està en moviment. D'acord, d'acord. Oh, crec que ja veig l'escola. Estic preparat per aprendre. Stefí, puc tenir-lo també. D'acord, Cord. Dinosaure. Nens, pareu, comencem la lliçó. D'acord. Quin so fa aquest animal? Tu. No és un llop, és un gos. Guà, guà, guà. Raf, guà. Pareu, silenci. Anem al següent animal. Aquest és un lleó. Quin so fa? Ho sé.
M, correcte. És una vaca. Quin so fa la vaca? Se mou, mu. Fem una mica de matemàtiques. Estafí, un plàtan més un plàtan és igual a... 2 plàtans. Bona feina! Deixa, 2 pomes menys una poma és igual a... 3. Sí, tens raó. Incorrecte, incorrecte, incorrecte. No és 3. Deixa. 2. Menys un és igual a 1. Unitat. Sí, aquesta vegada estàs correcte, 1. Ivan, una pinya més 2 pinyes és igual a... 3. Sempre tens raó, Ivan. Bona feina. Primera ara. Parlem de colors. De quin color és aquest cotxe? Vermell. Correcte. De quin color és aquest animal? És negre. No, és blanc. És negre. Blanc. Negre. És blanc. Negre. Blanc. La zebra és blanca i negra. Tots teniu raó. La zebra és blanca i negra. I finalment, de quin color és? La lliçó s'ha acabat. Adeu. Jai. Adeu. Adeu. Fins aviat. Adeu. Dasha. Adeu. Stefí. Adeu, Ivan. Bye bye. Anem a mamar a casa. Arribava tard a l'escola. Hem perdut l'autobús escolar. Gràcies. Bon dia, nens. Veig que algú s'ha adormit avui. Mira això. Mira ara al terra. Ei, Stefí, has notat alguna cosa diferent aquí? O només sóc jo? Crec que sé a què et refereixes. Sembla diferent. Nens, avui teniu una gran oportunitat de viatjar en aquest autobús escolar màgic. Així que divertiu-vos. Estaré per aquí si em necessiteu. Serà un viatge superdivertit a l'escola. Aprofitem-ho al màxim. No sé vosaltres, però a mi m'agrada molt. Tan pelut, tan modern. Seria bonic fer algunes fotos per als meus amics. Bloc de notes, ampolla d'aigua, collaret. Soc afortunat. Una cosa més per fer una foto perfecta. Fantàstic! Millor. KMM, no m'agrada. Una a l'altra. Només una més. He acabat el carret. Obrim-lo. Què? Collaret pelut, bloc de notes pelut, tot pelut? Espera, almenys alguna cosa no peluda.
És divertit, però fem-ho com era abans. Cabina divertida. Ara entenc. La maleta s'ha tornat peluda perquè l'he posat a la cabina divertida. Ho sé. He d'entrar a la cabina per tornar-ho tot com era abans. Soc un geni. Espero que tot estigui fet ara. Saps què? Fins i tot m'agrada. Vaig planejar ser així. Tants joguets. Let's go! Wow! Què és això? Espera, no hi ha problema. Sé què fer. Estic llest per llegir el llibre. Bona aquesta. Sabates boniques. Me les provo. És clar. Sabates precioses. Corona encantadora. Això és bonic, però falta alguna cosa. Paraigua preciós. Uau, just el que necessitava. Ara em sento com una princesa de veritat. Bonic vestit. Uau, una teranyina de papallona. Let's go! Oh, yes! Gran piruleta. No piruleta, només bombolles. Feix gelat. No gelat. Flor verda. Quina flor tan bonica. Tan petita. Necessito regar-la. Tan gran. La flor necessita un amic. Let's go! Vull ser una fada. Soc una fada. Uau! Crec que sabia que m'agrada la música. Vegem què tenen aquí. No estic segur, nois, si això funcionarà, però provem-ho. D'acord. Sabia que no funcionaria. Estàs llest per ballar? Ballar. Estic llest per ballar. Fem-ho, fem-ho.
Genial! Provem una altra cinta. Això ha estat un bon escalfament, però estàs llest per a un autèntic repte de ball. Sí, estic llest per al repte. Anem! El millor ball de sempre. Gràcies, gràcies. Ens queda un de verd. El toquem. Toca, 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 toca. Els següents són els nens de l'escola. Sí, escola, nois. Hem d'anar a l'escola immediatament. Ho havia oblidat completament. Sí, sí, sí. Nois, espereu. Necessito comprovar el meu horari escolar. Quin dia és? Afanyeu-vos, és diumenge. Espera, què, diumenge? Diumenge. Diumenge. Diumenge, dia de festa. Hurra! Hurra! Jupi, això és dolent. Però almenys ens hem divertit a l'autobús escolar. Nois, mai oblideu comprovar el vostre horari amb antelació. Afanya't, és hora de pujar a l'autobús escolar. Llums d'avís encesos, llums vermells parpellejant. Senyal d'aturada. Oh, sembla que la Dasha arriba tard. De pressa! Oh, no, arribo tard. Afanya't, afanya't. Bon dia, entra. Bon dia, ja. Espera'm, espera. Regla número 1, no arribis tard. Em sap greu arribar tard. Entra. D'acord, anem a buscar els altres. Posa't el cinturó. Regla número 2, no corre dins de l'autobús. Ho sento. Nens, és molt important estar asseguts mentre l'autobús està en moviment. Ja està. Bon dia, Alice. Hola. No es permet menjar. Ho sento. Entra. Tot preparat per anar a l'escola. Estic avorrit. Deixa, agafa. Qui ha fet això? Ops. Nens, no jugueu a la pilota a l'autobús i no distregueu el conductor. És perillós. Ho sento. Estic molt avorrit. No tireu escombraries, nens. Ho sento. Ara recull les escombraries, si us plau. Nens, hem arribat a l'escola. Sortiu un a un, si us plau. Eva, espera. Què?
No has oblidat res. Oh, sí, he oblidat la meva motxilla. Nens, no oblideu les vostres coses a l'autobús, especialment la vostra motxilla. Que tingueu un bon dia a l'escola. Hola, mestre. Hola, nens! Avui farem un experiment sobre la densitat. Oh, uau! Què és la densitat? La densitat ens diu com de pesat és un objecte comparat amb la seva mida. Les coses denses s'enfonsen i les menys denses floten. Primer, posem una mica d'aigua dins el got. Després, afegim la mateixa quantitat de xarop. Xarop. M'encanta el xarop. I per últim, hem d'afegir una mica d'oli. Ara hem d'esperar uns minuts perquè es separin. Com podeu veure, aquests líquids tenen diferents densitats. El xarop té la densitat més alta, per això es queda al fons, i l'oli té la densitat més baixa, per això puja a la superfície. Nens, podeu acostar-vos ara. Esteu llestos per començar la segona part de l'experiment. Sí? Posarem diferents objectes dins d'aquest got i observarem què passa. D'acord, Dasha posa la teva femella de metall dins el got. Uau, s'ha enfonsat. Sí, la femella de metall s'ha enfonsat perquè és més densa que tots els líquids. Eva, et toca a tu. Posaré el raïm. Per què ha passat això? Això ha passat perquè el raïm és més dens que l'oli i menys dens que l'aigua. Primer la peça de l'agu travessa l'oli i es queda sobre l'aigua. Ara és hora de les peces d'esponja. Deixem-les caure totes juntes. Uau! Les esponges es queden a la part superior perquè tots els líquids són més densos. Genial, ara sé què és la densitat. D'acord, nens, la classe s'ha acabat. És hora de dinar. Jupi! Fins aviat. Ei, noies, mireu, tinc una carmanyola amb tema de Minecraft. I avui tinc menjar amb estil Mario. Dasha, què tens? El meu menjar és amb estil Lago avui. Voleu compartir, noies? Crec que és una gran idea. D'acord, fem-ho. Oh, què és això? Té arròs a dins. Provem-ho. Vaig a provar aquest cap de Lago. Tot té millor gust quan ho comparteixes. Hola, classe, i avui jugarem a futbol. Però primer farem un escalfament. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dasha, ets el meu equip. Anem al costat esquerre i vosaltres al costat dret. Som-hi. Dasha, on vas? La pilota és per aquí. Oh, Dasha, què has fet? No et preocupis, ho arreglaré. D'acord, vegem. Ja t'ho vaig dir. Recordeu, nens, sempre seguiu les normes del bus escolar i mantingueu-vos segurs. Mireu el meu dinosaure. Oh, no. Steffi, on ets? Steffi, on ets? On és Steffi? Va molt tard. Vam quedar que seria aquí a les 9 hores. Oh no, he dormit massa. Hauria d'estar amb l'Alex i la Dasha ara. Anem, Alex. Oh, he oblidat de tancar la porta.
Serà més ràpid si faig servir l'ascensor. Stefí, Deixa, Alex, vaig tard. La Deixa i l'Àlex ja han marxat. és molt divertit. És molt divertit. Deixa, Alex, sento arribar tard. Puc unir-me a vosaltres. Està bé, Stefí, cap problema. És hora de dinar, nens. Anem. Ara no tinc cap oportunitat de jugar. Però no arribis tard la pròxima vegada, Steffi. Font de xocolata. Nens, ara podeu triar i agafar el vostre menjar. Ens trobem aquí en 10 minuts. D'acord. Ni tan sols sé què vull. Acabar. Ja no puc esperar més. Tinc molta gana. Oh, he d'afanyar-me. Segurament tothom m'està esperant. Vaja, ja heu acabat. Vaig tard una altra vegada. Sí, preparat per anar a jugar. M'esperareu aquí. Em sento tan trist que la Deixa i l'Àlex estiguin al parc sense mi. M'agradaria poder estar allà amb ells. Legoland Bete Park, els tobogans i atraccions més impressionants. En aquest parc aquàtic únic, pren el Jukar Sueke o llisca per les moltes atraccions. Stefí, vine a jugar. Ei, estic mirant aquí. Jugar a què? Una caça del tresor. Ens pots ajudar a trobar el tresor. T'acabo de mirar això i t'ajudo. Espereu només un moment. Benvinguts al parc temàtic Legoland Dubai, on la imaginació cobra vida. Descobreix un món d'aventura amb atraccions impressionants, espectacles en viu i molt més. Hi ha alguna cosa per a tothom a Legoland Dubai Tema Park. Deixa, crec que el tresor és allà. Jupubi. Oh no, vaig prometre a la Deixa i l'Àlex que els ajudaria. Ho sento, nois, vaig tard. Ja heu completat la missió. Sí, mira, és tan guai. Puc jugar amb els vostres LEGOs. No, ho sento. Stefí, però no arribis tard la pròxima vegada. Deixa, Stefí! Àlex, és hora de prendre gelat amb mi. Gelat. Gelat. Ja vinc. Oh no, he perdut el joc. Oh no, gelat. Ja vinc. On és el meu gelat? Has arribat tard, Steffi. El teu gelat ja s'ha desfet. Oh no, sempre vaig tard. Què hauria de fer? Papà. Tinc una idea. Espera un moment. Què és? Tinc un regal per a tu, Steffi. Uau, és un rellotge. T'agrada? Sí, gràcies, papa. Et prometo que a partir d'ara no tornaré a arribar tard. On és la Steffi? No ho sé. Stèpia, tornes a arribar tard. Perdoneu, nois, segur que és l'última vegada.